Milions de menors d'Austràlia perdran els comptes a les xarxes amb l'estrena d'una llei pionera. Xarxes com Facebook, Instagram, Threads, TikTok, YouTube, Snapchat, X, Reddit, Discord i la plataforma de streaming Kik desactivaran tots els comptes dels usuaris que no arribin a l'edat permesa i previnguin que s'obrin i que hagin de prevenir que obrin perfils nous, no? Sí. Hi ha gent que diu que això està de collons, hi ha gent que diu que això és una gran putada, bueno, el de sempre, no? Jo només ja pateixo perquè ara haurem de prendre noves patologies que tindran aquests pobres joves, saps? Exacte, sí. Derivades d'aquesta prohibició entre la gent jove. Per exemple, hi haurà, això ho invento jo, hi haurà necrodigidèrmia. Què vol dir això? Que això és atròfia i pèrdua de la durícia del dit índex que llisca per avançar rils, saps? Exacte, sí. Misantropitis, que la gent tindrà por a comunicar-se en directe i parlar a la cara de la gent, saps? Aquest jovent. Sí. Alfabetofòbia, que s'hauran d'enfrontar a la lectura de textos de més de 10 paraules en més de 12 segons seguits, això serà molt traumàtic. Sí. I l'última, sensiblòquia, o bloqueig de continguts científics, que això ho patiran menors que no podran accedir amb la facilitat que ho feien, i felicitat també, a consells sanitaris per combatre l'envelliment d'erudits i erudites, influencers menors, que això també té collons, i l'altre, doncs que els terraplanistes també s'hauran de comunicar per carta, o no sé, també serà un problema per comunicar la ciència, no? Menors de 16, crec. Menors de 16. Menors de 16 no podran a Austràlia accedir a les xarxes socials. Ah, exacte. Cosa que jo estic absolutament a favor. Però crec que això ja passa, el que passa que aquí diem, sí, tinc més de 16 anys i ja està. Ja. Sí, no sé si faran algun tipus de prova, no sé, bueno, jo què sé. No sé, però em sembla bé, tot el que siguin prohibicions de pantalles a menors, em sembla molt bé que no hagi de recaure tot en les famílies, perquè ara sembla que la família siguem uns tirans, i aleshores que com a mínim digui, no, això ho diu la llei, jo no tinc cap responsabilitat. És que, a veure, si a un mamífer li dius que un mamífer menor el deixes de triar les activitats d'estiu i primer de tot s'hi posa PlayStation i ja es veu que no té criteri, saps? Exactament. Llavors pel dia de demà, per tant, alguna cosa s'ha de fer, no? Vull dir que està molt bé la llibertat, però això és com la confiança i el confiançatge. Saps què vull dir? Llibertat i llibertinatge és el mateix. Vinga. Sí. I l'última, vinga. Sí, però tranquils, els nens australians per això podran trucar a Gasols Rovira igualment, Vull dir que el telèfon no els hi prohibiran, Vull dir, podran trucar a Gasols Rovira per omplir la seva 5 euros, la seva Kimco Agility 50, però segurament els diran que vagin als benziners perquè per 5 euros no vindran els cubes,